I el darrer conte que us vull compartir avui, perquè no vull trencar la màgia del misteri de tot el llibre, de A la lluna, de David Vila i Ros, és un conte pels que us agrada pensar que potser hi ha vida a altres planetes, que jo crec que és una cosa que cada vegada les persones tenen o tenim la ment una mica més oberta en aquest sentit, i si més no, és un conte simpàtic. Es titula E.T. Tinc 6 anys. Avui he anat per primera vegada al cinema, amb la meva àvia. Hem vist E.T. Els extraterrestres, perquè estic segura que n'hi ha, em puntualitza, són bons, no en tinguis cap dubte. I jo me la crec. Al vespre, a l'hora d'anar a dormir, agafo el son amb les imatges de la pel·lícula encara a la retina. De cop i volta, veig per l'escletxa de la porta de l'habitació l'E.T. que em mira. Faig un bot i em desperto, pantejant, fins que m'adono que tot plegat només ha estat un somni. I aleshores, just quan començo a tranquil·litzar-me, veig per l'escletxa de la porta de l'habitació l'E.T. que em mira. Faig un bot i ara sí, em desperto pantejant. Només era un somni. Un somni dins un somni, em dic. De mica en mica, aconsegueixo calmar-me, aclocar els ulls i reprendre el son. Mentrestant, de la finestra estant, l'E.T. de debò em mira, encuriosit, amb tendresa. Sí, em xiu-xiueja rere el vidre. Els extraterrestres són bons, no en tinguis cap dubte.